és incondicional el Jaume de Tavernes, per cert. Les taronges creixien, l'hort, el llaurador i la floreta eren de Tavernes, de la Valldigna. L'altre dia no em vaig recordar de dir-ho. Mireu, el que ha dit Enric fa un momentet, els xicons de Cardiff, n'hi ha un que és de Sueca i és el que és el capçala i el que s'ha fet anar a tots a Londres perquè diu, jo vull votar a Baldo. Ells els que han fet un viatge a Londres a posta. I després també volia donar les gràcies a Víctor, que és un amic de Sueca, que és el que m'ha fet este vídeo. Això demostra una cosa que està passant en molts i molts pobles, i és que la gent està al nostre costat, que la gent mos vol ajudar, que la gent vol ajudar a Compromís Equo a que estiga en Madrid. Jo, abans de començar el meu discurs, primer, donar les gràcies a totes les organitzacions que han tingut la gentilesa d'acompanyar-nos ací i d'estar ací presents, per tant, donar-vos les gràcies de tot cor. I també vull que feu no un aplaudiment per a mi, sinó a tots aquests treballadors de la premsa, perquè a vegades només es veuen les cares dels candidats, no se veuen les cares cansades, però ells també estan tots els dies al peu del canó. Ells són els que fan possible que nosaltres eixim tots els dies. Gràcies. Mireu, m'he passat esta setmana amunt i avall de la Seca a la Meca, com diem els valencians. I la que ve no vos vull contar, m'imagino que vosaltres el mateix, no és la mateixa història. Xafant pobles i ciutats valencianes. I l'altre dia crec que me n'anava un tinyent i vaig passar per un poble i vaig veure un cartell meu, a la meva foto, i això t'estranya perquè no t'ha passat mai. Home, te passa en el teu poble, però que passes per un altre poble i que vegis una foto teva t'estranya. I em va estranyar per això, perquè era la meva foto, però també perquè jo no l'havia pegat, perquè a mi m'agrada eixir al cartell i en sueca tenim un crit del meu amic que sempre es diu cartell, cortell, i en sea plim plam, plim plam. Me l'havien apegat altres persones i per això jo vull donar-vos el meu agraïment pel vostre treball, pel vostre esforç, per la vostra perseverança, per tot el que esteu fent arreu a pobles i ciutats de tot el país, de nord a sud. Aitana, Roger, Cristina, Helena, jo mateix, som ara la cara. Som la punta d'un iceberg, la punta d'un triangle isòsceles que té la base gran, però que cada dia, a mesura que va passant la campanya, va enxamplant-se. Cada dia és més gran, cada dia és més gran, cada dia hi ha més gent que s'acosta a sí, que s'acosta a Compromís, a pesar que alguns ens volen fer callar, a pesar que alguns es volen apartar, però no ho aconseguiran, perquè cada dia més gent vol treballar per aquest projecte, més gent té un compromís amb les persones i amb la gent d'aquest país. El dia 23 de setembre de 2008, al meu poble van caure 400 litres en poc més de 3-4 hores. Jo, quan va començar a ploure d'una manera normal, me'n vaig a l'Ajuntament, jo era l'alcalde, i encara vaig arribar, l'aigua feia un pam pels carrers. Allò no parava, jo estava a la porta de l'Ajuntament, veiem com la plaça cada vegada s'omplia més i més i més d'aigua. I jo estava soles i darrere tenia la policia local. I esperant, ells esperant, perquè tampoc sabien què fer, el poble estava tot inundat. Vaig tindre un momentet perquè en giri i estava jo soles i la policia que ha d'estar allí. I vaig tindre un momentet de dir, de solitud. En aquest moment començaren a vindre la gent del grup, dels altres grups, de l'equip de govern, i em vaig sentir acompanyat. Començant des del primer dia que he sigut triat candidat per este projecte. Em sent molt i molt acompanyat a tots els llocs on he anat, en tots els moments. M'he girat i he vist la meva gent,
la gent de Compromís, la gent d'Equo. I per tant, vos tinc que dir una cosa que m'enaix. Soc molt afortunat. Soc molt afortunat de tindre-vos. I això no ho pot dir tot el món. Moltíssimes gràcies a tota la gent que esteu treballant per això, per aquesta somriure. I vos dono les gràcies per acompanyar-me, per acompanyar-nos en este viatge. Un viatge que té una destinació, Madrid. Un viatge que té un objectiu, posar veus valencianes, progressistes i verdes al Parlament de Madrid. Però un viatge que té una missió, que posar una veu que junta moltes altres farà possible allò que han dit, que a mi em dona un pelet de vergonya, i ho dic sempre, el referèndum Valdoví. Jo no sé per què no l'heu ficat Compromís, però bé, ho portaré sempre i a més ho porto amb molt d'orgull. I la missió del referèndum que hem explicat ahir és justament perquè hi hagi pluralitat al Congrés, perquè la política governi per damunt dels bancs i dels mercats, perquè la política governi per damunt de la gent responsable, la gent que ens ha portat on estem, per a canviar una llei electoral injusta i retornar la democràcia, una llei que vol les partides arreglades ja en la caseta, que vol que no hi hagi gent que moleste perquè diu la veritat, que ens vol fora a totes i tots els que no ens agrada com s'han fet les coses. A tots és que volem un sistema més proporcional i més democràtic, un sistema que no excloga a ningú, com han fet ara en aquesta llei que van reformar en el mes de febrer, una llei que ha fet que tinguem que replegar avals per a poder-nos presentar i que altres formacions no hagin pogut presentar-se. Aquesta és la democràcia que volen. Una llei que ara ens dona, com ha dit Mònica, els 11 segons. I que ara no vinga González Pons, camisa blanca, melena al viento, a dir-nos, vos regale això. No, senyor, no volem el teu regal enverinat. Volem el que ens pertoca. El que ens pertoca com a ciutadans lliures. González Pons, que té aquestes idees tan boniques, que diu que vol un Parlament a 300. Clar que vol un Parlament a 300, perquè se'l volen repartir. Perquè en aquest Parlament a 300 només estaran ells i unes molletes que tindrem els altres. Per això vol un Parlament als 300 i per això diu que sobren polítics. González Pons, sobren els polítics amics teus, sobren els amics del PP ací al País Valencià, que som el país en polítics corruptes més gran. Som els primers en corrupció. Ixos són els que sobren. Ixos, no nosaltres, no la gent de Compromís. Sobren els corruptes. Ixos sí que sobren. Gràcies. Gràcies. Eixos polítics són els que s'obren i calen polítics com estos, com els que teniu ahir, com Tomàs, com Albert, com Jordi, que crec que està també per ahir, com tants i tants, com tants, i l'altre Jordi, que crec que també està per ahir, com tants i tants alcaldes i alcaldesses, regidors i regidores, com el nostre grup parlamentari, amb Mònica, amb Enric, amb Fran, amb Mireia, amb Josep Maria, amb Juan, com els nostres regidors de l'Ajuntament de València, que sempre ho dic, que a gust que vinc a València ara, Cristo, que a gust que vinc, que a gust. Com Joan, com Consol i com Piluca, que a gust que estem en València ara. Fa goig vindre a València. Fa goig. Estos són els polítics que calen. I per això, en el seu discurs fúnebre, Camps li diu a l'Arte, Jorge, tenemos un problema. Y ese problema se llama Compromís.
Però perquè tinguin aquest problema, hi ha que fer el que s'ha dit així, hi ha que fer el que hem dit. I aquest últim esforçet en aquesta setmana, fer el que fem en els locals. Anem a la tia, al tio, als pares. Fem això que han fet aquests xicons que ha dit Mònica. Fem això. Hem d'anar perquè vinguin els nostres mítings i sobretot perquè en 11 segons fiquen la papereta. Això és molt i molt important. A mi em pregunten els nostres quan vaig per ahir que com anem, que com anem. Jo crec que anem molt bé. Jo crec que es traspua alegria. Fa dos nits estàvem als Premis Bromera a Alzira. I mireu, n'hi havia taules de tots els partits. I n'hi havia una taula, o unes taules, millor dit, unes taules que no s'estaven quietes. Sabeu quines taules eren? Les taules de Compromís Equo, que mos alçàvem, ara fet-te fotos, ara fica't així, ara abraça't en este, ara abraça't en l'altre. I s'alegria és la que està vivint-se arreu de tot el país. I s'alegria. I mireu, fer a goig estar assentat en aquesta taula, perquè en la taula hi havia un diputat autonòmic, hi havia un diputat provincial, hi havia tres alcaldes, hi havia tres regidors i perquè no en cabien més. Això fa goig. I jo estava, com diu Elena, ja ho torno a dir, desvanit. I ara cal treballar perquè no vinguin ixos que sempre venen quan queda una setmana i que sempre volen contar-nos el mateix conte. És el conte de Pedro i el lobo, de Pedre i el llop. I és un conte que ara estem tornant a sentir, que tornem a sentir. Auxili, auxili, que ve el llop, voteu-nos a nosaltres, auxili. I ara ja no servirà de res, com en el conte. Ara ja no servirà de res, perquè ja hem perdut la por. Perquè, com diu la cançó de Raimon, contra la por és la vida, contra la por és l'amor, contra la por som nosaltres, contra la por sense por, sense por, sense por! Estem farts, cansats, farts d'escoltar eixa lletania que ja no convenç a ningú, eixa lletania que ja no ens agrada. A la gent de Compromís ens agrada molt més un altre conte, un conte que em contava ma mare quan els dissabtes em llevava dins d'una ferrà de ferro plena hasta dalt. Els dissabtes, que era com ens llevaven les mares. Ara som... I ma mare em contava un conte que m'agradava molt també, que era el conte dels tres porquets. Ja sabeu, aquell que feia una caseta de palla perquè no costava res i venia el llop i en un bufit li la tombava. Aquell que va fer una caseta de fusta i va anar el llop i també la va tombar. Però nosaltres, des de Compromís Equo, hem fet una casa de pedra. Una casa de pedra seca com fan en el Maestrat. Una casa que el llop ja no la tomba. I és una casa que ens ha costat molt de fer. És una casa, i ho sabeu, és una casa que ens ha costat molt de fer. Perquè no l'hem fet en un dia. Ens ha costat molts anys arribar fins on estem avui. Ens ha costat molts anys. I l'hem feta entre totes i tots, entre tots els colors que tenim per allà dalt, entre totes i tots, cooperant, sumant esforços, amb pedres grans i xicotetes, amb pedres diverses. Hem fet una casa gran on càpia moltíssima gent, una casa resistent per guarir-nos de les embrancides de la crisi, la casa gran de Compromís Equo. Una casa on tenim ben clares les paraules de Lula da Silva i que jo els les recordaria als polítics del PP i als polítics del PSOE. La primera, pels polítics del PSOE, Lula da Silva.
necessitem polítics amb coratge, disposats a servir begudes amargues, però no a permetre que el poble treballador pague la crisi. Això és pel PSOE i està pel PP. Necessitem polítics que pensen més en les pròximes generacions que en les pròximes eleccions. Polítics responsables, polítics com estos, com vosaltres. Gràcies. Ja, prou. Prou, per favor. Val. Bé, estic molt nerviós i molt content i molt desvanit. Volem polítics que representen, en unes paraules que li vaig sentir l'altre dia a Mònica Oltra en la plec del Puig, perquè a vegades els periodistes han de fer la seva feina i han de procurar fer bé la seva feina, i a vegades ens fan preguntes que dius, com menís jo d'esta pregunta? I li van fer una pregunta de la qual Mònica va dir una cosa molt bonica. Li preguntaven si seria un fracàs no treure representació. I Mònica, m'encanta el que va dir, el verdader fracàs no seria no treure representació, el verdader fracàs seria perdre el contacte amb la gent. Per això, del que ara es tracta és de defendre les persones davant del nou poder financer global. Per això, del que ara es tracta és de defensar la democràcia. I que no vinga la candidata del PSOE apel·lant a la responsabilitat del vot útil, perquè irresponsabilitat és donar permís a un aeroport peatonal en Castelló on no hi haurà mai avions. Irresponsabilitat és fer una línia d'AVE que ha costat 3.000 milions d'euros i que portava a 8 i 9 passatgers. Irresponsable és l'aeroport de Ciutat Real, que ha fonat una caixa i que ara ja no n'hi hauran més avions i que només servirà perquè aterren els rics. Irresponsable és pactar una reforma de la Constitució en 15 dies i no preguntar-li, no donar-li la veu a la gent. Irresponsables són 5 milions de parats. La responsabilitat està així. Està en compromís equo. Compromís és un projecte que vol ser ixa casa gran, una casa gran on càpia molta gent, cada vegada més, un projecte que té els braços ben oberts per acollir a tots els que estan decebuts d'un sistema antic, caduc, un sistema que vol escoltar la música, i els valencians, tant que ens l'estimem, volen escoltar la música només amb duets, només amb dos instruments. I compromís equo, no volem la música a dos, no volem duets avorrits de bombo i platereig. Volem, nosaltres, volem una orquestra sinfònica on s'escolten tots els instruments. Volem que s'escolten les guitarres elèctriques, volem que s'escolte la bateria, els clarinets, els saxos, la percussió, el fagot. I per descomptat volem que s'escolte la donzaina i el tabal. Volem que s'escolte la música sense por, perquè nosaltres, compromís equo, com va dir Raimon, nosaltres no som d'eixe món. Per això vos demane que voteu sense por, que voteu lliures. La vida canvia quan canviem nosaltres. Eixiu d'ací i digueu a la gent ben fort: el canvi és compromís, el canvi és compromís, el futur és nostre.